Tu calla. Vaig traient les cartes de la mare com qui treu una capsa de fotografies esgrogueïdes de temps passats. Moments, petits detalls, anècdotes. La història de la nostra família. L'activitat emprenedora de l'avi Eduard. Una figura que ha estat tabú. Un tabú que ara volem trencar perquè creiem que se li ha de fer justícia. Silencis i oblits en les memòries de Josefina Rifà i de la Radiodifusió a Catalunya. Capítol 6. Com ja t'he dit, fill, fou en la recerca que Guillén Garcia feia de gent d'empenta, d'influència i de posició econòmica que anà a trobar el pare, Eduard Rifà. Roi Sant Noble, fill de George i cosí de la muller de Joan Maragall, completà el trio de pioners. Tots tres, Noble, Guillén Garcia i el teu avi, juntament amb uns quants comerciants d'objectes elèctrics, van fundar l'Associació Nacional de Radiodifusió. N'assumí la presidència Guillén Garcia, el qual tant Noble com el teu avi deixaven fer. Ells, per altres bandes, tenien destacades activitats en les quals podien realitzar plenament les seves grans i profundes personalitats d'homes emprenedors. El mes de febrer del 1924, una comissió formada per Noble, Rifà, Huet, Villaverde i Guillén s'encarrega d'elaborar la sol·licitud per obtenir una llicència d'emissora que es presenta a la Direcció General de Telègrafos. El que en aquell moment ells no sabien, no podien saber ni sospitar, és que l'ajut absolut que presentaven a Guillén Garcia, juntament amb el fet que aquest visqué més anys que ells, faria que Guillén Garcia passés a la posteritat de la història de la ràdio i que, en canvi, d'ells dos, que durant 13 anys, juntament amb Pau Llorenç, tant havien fet i exposat, d'ells ben poc cas se n'hauria de fer temps a venir. Però, Jordi, justícia és justícia, i com et deia en una altra carta, el fum sempre respira, i avui sóc jo qui el fa respirar. Al cap de més de 10 anys de la seva mort, el 7 de novembre del 1949, l'Ajuntament de Barcelona va atorgar al teu avi, Eduard Rifà, de manera pòstuma, la medalla commemorativa dels 25 anys de la radiodifusió. Ara t'explicaré el perquè. El teu avi, amb el seu francès de germans de la Salle, fou qui anà a Anvers i les seves dificultats va tenir per entendre's amb els flamencs. Però la qüestió és que tornà del seu viatge amb la representació dels aparells de Ràdio Bel a la butxaca. I el que és més important, ja havia establert els tractes actuant ell com a fiador per llogar l'emissora, la primera emissora d'Espanya i la tercera d'Europa, que era una Western Bell. Tot plegat, neix a Barcelona, una ciutat que bull en idees, creativitat, curiositat i que ha de conviure amb uns temps d'enfrontaments socials i de convivència. L'emissora va ser muntada el novembre de l'any 1924 pels enginyers Roi Sant Noble, Rauric i Guillén Garcia, el treball dels quals supervisà l'enginyer Villaverde de la Casa Bel amb la col·laboració tècnica de l'operador Riu. Així doncs, en plena dictadura de Primo de Rivera, l'associació aconsegueix inaugurar la primera estació de ràdio estable i se li atorga el distintiu EAJ1 Ràdio Barcelona. Comencen a fer-se proves d'emissió el 10 d'octubre. La primera emissió va tenir lloc el dia 7 de novembre amb la veu de Maria Sabater. Ara, cada any quan la premsa en comenta l'aniversari, em sorprèn que diguin que va ser el dia 14. És un misteri d'aquells que no t'acabes d'explicar mai. La estació radiodifusora EAJ1 de Emissions Ràdio Barcelona. Ràdio Barcelona EAJ1 va transmetre al món el primer missatge de la radiodifusió espanyola.
Era la tercera d'Europa i va néixer a l'Hotel Colón, a la plaça Catalunya. La sala de màquines era ubicada dintre de la gran cúpula que coronava l'edifici de l'hotel. La sala estava tota folrada de fusta. Quan el pare va arribar a casa i ens ho va explicar, plorava d'emoció. Hem fet història, fills, hem fet història. La ràdio és el futur. El dia que es va inaugurar Ràdio Barcelona, EAJU, a Barcelona hi havia 60.000 radiooients, dels quals només 1.000 eren socis de l'ANR i aportaven una quota mensual de 5 pessetes. Aquesta era l'única font d'ingressos de l'Associació Nacional de Radiodifusió per fer funcionar l'emissora, i no n'hi havia prou. S'insistia als radioients que no eren socis de l'ANR i es beneficiaven de les retransmissions sense pagar les quotes a associar-se. Aquests eren els primers a criticar la programació o qualsevol anomalia tècnica, sense comprendre que amb la seva aportació les millores tècniques i de programació arribarien abans. EAJU, Ràdio Barcelona, adopta els estils periodístics coneguts fins aleshores per mitjà de diaris i revistes al món audiovisual. La seva programació es basa principalment en programes musicals i, progressivament, va incloent transmissions esportives, meteorològiques i campanyes de suport a iniciatives culturals o fins i tot solidàries per col·lectius desfavorits. Down the lane with you again, we live and love once more. There we dream beside a stream and open memories door. Anglaterra va ser el país d'Europa que va demostrar posseir més sentit pràctic. I no es va entretenir a muntar emissores modestes, sinó que les muntà potents i, en aquest sentit, va batre el rècord continental. En un dels seus articles, a Radio Lot, es cita com a exemple la British Broadcasting Corporation de Londres, famosa per les sigles BBC, emissora modèlica gràcies al suport del seu milió de socis. Ens arriba que la British Broadcasting Corporation, juntament amb l'Institut Britànic d'Ensenyament d'Adults, preocupats com nosaltres per la funció culturitzant de la ràdio, han creat un comitè mixt d'investigació al voltant d'aquest tema. No penseu, lectors, que ara els anglesos vulguin sacrificar la diversió per l'ensenyament, no. El que faran serà donar un caire d'ensenyança a diverses formes d'expansió intel·lectual. A tall d'exemple, no sols donaran música, sinó que abans, pèrits musicals experts, en breus i concises paraules, conferenciaran sobre el sentit musical i la història de cada obra a interpretar. Com bé saps, Jordi, al nostre país, des del 1914, la Mancomunitat va adquirir una gran importància política. Representava el primer reconeixement per part de l'Estat espanyol de la personalitat i la unitat territorial de Catalunya des del 1714. Doncs, curiosament, el mateix any que es va transmetre al món el primer missatge de la radiodifusió espanyola des de Barcelona, el 1924, Primo de Rivera va destituir el govern de la Mancomunitat fins a suprimir-la. El dictador considerava que la institució ajudava a deshacer la gran obra de la unidad nacional. Nosotros, pueblos reunidos, gobiernos y gobernantes, a recabar para España aquel puesto que le corresponde, y toda esta labor siguiéndola con paso firme, sereno y varonil, despreciando cuanto de un modo sectario, cuanto de un modo materialista e interesado se ponga a nuestro paso. Qui es podia imaginar que anys més tard la repressió encara aniria més i que aquests pioners de la ràdio arribarien a perdre les seves inversions amb el daltabaix familiar corresponent i patirien persecucions i acusacions molt greus. A més, amb les convulsions de l'època, molts d'ells serien perseguits com a burgesos o com a catalanistes, rojos i separatistes.
Tu calla. Direcció, guió, realització i veu de Josefina Rifà, Dolors Martínez. Muntatge i veu d'Eduard Rifà, Xavi Berraondo. Música original, Panxulo Jornet. Una producció d'Ens veiem demà per a Ràdio Associació de Catalunya amb motiu del centenari de la radiodifusió.